he pensat, porto anys, i vinc d'una formació que va fer històricament una gran equivocació. Per cercar la igualtat va perdre les llibertats. I això, jo penso que equivocar-te no és dolent. El dolent és no rectificar. I els que venim d'aquesta tradició sabem que res val la pena si no és amb llibertats. Però no és la llibertat de comprar 2 productes o 3. És la llibertat de ser. És la llibertat de tenir un projecte personal. I això és el que aquesta ciutat jo vull donar. Perquè vull donar-ho als meus fills. Si no m'equivoco, avui la meva filla l'han acomiadat de la feina. Va així. Està en el món de la cultura i me sembla que l'han acomiadat. Bé, ja trobarà feina. Sé que després d'acomiadar-la anirà a una manifestació. Això també està bé. Com a mínim, no somriure, no acceptar les coses perquè són així i no es poden canviar. Segur que es pot fer d'una altra manera. I això és el que hem d'intentar. Però hem de buscar noves oportunitats i donar exemple. Doncs la política, per mi, ha de ser això. Per la gent que ens acompanya és això. I no és estrany doncs, que a la llista hi hagi 16 independents. No és estrany, perquè la política l'hem de fer, i en aquesta ciutat, amb aquesta construcció.